Com vostè vulgui, senyoria. On té que estar, pese a qui pese. El que hem votat avui és declarar l'emergència feminista i això vol dir que les greus circumstàncies que patim ens impedeixen viure una vida normal, ni més ni menys. Això és el que redactava la plataforma feminista d'Alacant quan es feia arribar aquesta proposta. I companyes, teniu raó. Gràcies. Qui pot dir? Qui pot dir que vivim en una societat feliç i respectuosa quan sap de les nostres han estat assassinades enguany? Això no és normal i ens neguem i ens negarem a que això siga i intenten fer-ho en passar com a normal. No, no i no. I ni és normal ni tampoc és cert. No són 52. Falten dones. Falten dones mortes que no tenien relació amb l'assassí. Tampoc estan les que reben hòsties i maltrates al sí del que alguns descerebrats anomenen la violència intrafamiliar. I no estan tampoc les mortes en vida, les que quan les maten un fill perquè el dolor de perdida siga intransitable. No obstant, són les anònimes, són les silenciades, les que avui, per les que avui reclamem suport. Són més de 7, més de 52, més de 1.027 són les víctimes, aquelles que sabem que cada 6 hores es denuncia una violació a l'Estat espanyol. Denuncia. I quantes no se'n denuncien? Quantes violacions es fan al si de la violència intrafamiliar, de la casa, de la llar comú, de la que té que ser sagrada i de la que no es pot parlar? Quantes? Per vosaltres, per les que avui ja no estan, per les que denuncien, per les que no poden, per totes nosaltres, avui declarem l'emergència feminista en les Corts Valencianes. Perquè, òbviament, senyories, no podem ser lliures si les nostres iguals no ho són. I mentre ens perseguisquen, mentre es neguen les d'altres, mentre hi hagi una dona patint violència, no serem lliures, senyories, no ho serem. Perquè davant de la barbàrie, feminisme. Perquè davant de la violència, feminisme. Perquè davant de la covardia de no poder mirar a una víctima a la cara, feminisme, senyories. Feminisme, ja està bé! Si el feminisme no fora tan important, alguns grups polítics no existirien. I que no ens distraguen, que no ens distraguen. Si hi ha algú que odia el feminisme és perquè ens tenen por. Avui declarem l'emergència feminista a tot el País Valencià i ho fem perquè volem i perquè ho devem. I esta votació és també una declaració d'intencions. Estem dient que ui al masclisme, que anem a plantar cara i que durant massa temps ens ho han llevat tot. Sols es quedava per llevar-nos una cosa i finalment ens han llevat la por. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies, senyoria.